a totes i a tots, avui venc a explicar-vos com fer el projecte de lectura, dietari d'onada. Què és dietari d'onada? És la vostra pròpia versió d'aquest diari d'una onada que llegirem i que està molt, molt bé i vos ho passareu molt bé, ja ho veureu. Però perquè entengueu una mica més el treball, vos posaré alguns exemples més pràctics, vos els demostraré i després podreu demanar els dubtes i sempre que tingueu un dubte podreu recórrer en el vídeo, d'acord? Començar amb dietari d'onada. I qui és Nada? Que és el primer per on començarem. Qui és aquesta Ada que ens ocupa tot el temps? Són Nada i Nana, dues amigues que viuen una sèrie d'aventures com viureu vosaltres, el vostre primer any d'institut, i que ens conten moltíssimes coses. Per això ell també l'anomena un diari, perquè primer de tot hem de saber què és un diari. Un diari és un lloc a un dietari, a on anem anotant el que ens passa dia a dia, segur que no ho feu quan éreu petits. Però no m'he sabut més coses sobre una aquesta. Una lecturada. Jo també estic sonat o sonada. Bé, bueno, us presenta la proposta de lectura a on vos diu que podeu incloure fotos, dibuixos, frases, reflexions i sobretot que sigueu molt creatius, com som a la signatura de català. Frases, podeu agafar frases del llibre que vos han agradat, reflexions... Això vol dir que a part de tot el que se vos proposarà en aquest diari, també el podeu personalitzar en coses que vos agradin afegir. Ja sabeu que afegir coses tots sempre puja la nota. És un diari, un dietari, què és això? Segur que no ho heu fet moltíssimes vegades. Ara vos mostraré un parell, després, perquè ara no els tinc aquí. Però un diari és qualsevol cosa, un quadern, un bloc de fulls, fulls que vosaltres personalitzeu, una carpeta amb coses. Mireu, aquí tinc un que és molt xuli, que és un quadern comprat, però que després se pot personalitzar. No us veu bé? Aquest el vaig mostrar a classe, crec. Bé, i el que farem serà bàsicament això. Molt fàcil. Com començam? Començam amb una portada, sobretot triant una llibreta, per exemple, algunes que ho he mostrat, pot ser un quadern normal, un quadern molt xulo, poden ser un grapat de fulls, sobretot hem de tenir en compte que és molt important seguir aquestes primeres instruccions, que és que sigui molt personal, que el que hi ha per de fora també ens representi de qualque manera, que sigui molt aquest nostre jo, que sigui, que se noti que és vostre. Un diccionari, un llibre en què un cronista, algú, escriu el més rellevant, és com si vosaltres trenguéssiu el vostre diari secret i cada dia escrivíssiu coses que vos han passat. És el que fa Nada amb el seu diari, explica i apunta cada dia coses que li van... No ho escrius, ho expliques a qualcú, perquè xerrau moltíssim, per tant, totes aquestes experiències, encara que no sigui un diari escrit, segurament feia resum de ser vostre. Aquesta personalització que vos representi molt bé. És com la carpeta d'aprenentatge, és un envoltori que vos representa a vosaltres. Si és el vostre dietari de lectura, vos heu de sentir molt còmodes amb el que feis. Hi haurà gent que ho farà més blanc, gent que ho farà més en color, gent que ho farà amb textures... Tothom pot fer el que vulgui. Fixeu-vos que el títol és diari d'una... Joanada, Vialada, Martinada... Per què? Perquè vos explica aquí que Ada significa condició de... Podeu provar amb el vostre nom a menys com queda. Quan dèiem una quicada és perquè són coses molt propis de la meva persona. No. Que tampoc són tan terribles. Ho ha pensat. I què és Ada? Per què Ada són Ada? Per què? Perquè Ada és un tipus de sufix que utilitzem per descriure qualque cosa que va en nosaltres. Significa condició de. Llavors, per exemple, si jo faig una quicada, vol dir que són coses pròpies de jo. I segurament vosaltres també. Segur que podeu fer joanades, vialades, martinades, lluïsades... A veure, proveu-me com va el vostre nom. Segur que... Segur, perquè feim moltes coses... Hades. Ho hem portada meravellosa que he fet per vosaltres com a exemple. Bé, aquest jo l'he fet amb un programa, però el podeu fer a mà, que seria el seu. Si algú li fa moltíssima il·lusió fer-ho amb tècniques collage, amb una altra cosa, també ho pot proposar. Fixeu-vos, posa diari d'una quicada, el nom complet, curs, grup, any,
I jo en aquest cas he posat un hashtag perquè m'ha fet gràcia, que és memòries d'una sonada. Quin és el teu hashtag? L'has pensat? Quin podries posar? Però posar el títol de hashtags, que potser mos queden molt junts. I d'ara haureu de seguir les pautes que aquest dietari vos proposa. És a dir, viureu o reviureu experiències basades en el que li passa nada, però que també podreu personalitzar, a veure com se fa això. Totes aquestes propostes que se te fan en aquest dossier les pots personalitzar. Ho podeu fer... Que nosaltres podem fer les lletres que vulguem, els colors que vulguem, fer exercicis amb el format que vulguem, perquè és el nostre diari. Per tant, que vos fa una pregunta i la voleu contestar en verd, perquè pensau que el verd representa l'esperança, que és un moment en què nada se sent bé, també ho podeu fer. És el que vosaltres vol sortir. O que en el diari l'he dividit el treball en quatre parts, i algú dirà, dividit en quatre estacions i el llibre passa entre setembre i octubre. Però jo tinc resposta. I és que les estacions també poden ser un símbol o una metàfora. No només són les estacions de l'any com a tal, sinó que tots aquests efectes que produeixen les estacions són moments de la vida que nosaltres podríem tenir. Per exemple, si ven que representa el fred, la soledat, colors més escurs, quan estem a lo millor, és més fàcil que estiguem més tristos, en l'estiu estem contents, eufòrics... Bé, no m'enrere més, però vos explico això molt bé en el següent pas, perquè ho podeu fer millor i més conscienciat. Cau en ser fulles, anant passant moltes fases que no podem evitar, començant cursos nous, mos feien grans cada any, i a poc aquestes fulles, tot té un sentit perquè començam un cicle nou. D'acord? Per tant, les estacions són com aquestes fases. Per tant, la primera aturada és aquesta tardor. Espècie dada en avant. Què passa si ven? Fa més fred, és més trist, els colors són més escurs i mos ensenya que en el final arribarà la primavera. Per tant, és una manera de lluitar contra moltes ventades, contra les ventades d'un gegant guerrer, deia un poeta català. I la primavera, amics nous, noves alegries, noves aventures. Comença a venir sol, mos agrada molt, estem molt bé i tot mos parim molt millor i comencen a florir totes aquelles coses que havien caigut o s'havien congelat. I que arriba després, efectivament, arriba l'estiu. Torna a sentir i nada dins ell, encara que sigui l'octubre, és estiu perquè comença un nou camí i és feliç i comença a acceptar-se com és amb les amigues que té, tots els canvis que ha patit i per tant encara que ell estigui l'octubre, dins ella s'ha produït una espècie d'estiu, com es va passar a nosaltres, que descobrim coses noves i estem contents i aquesta claror, aquesta llum de sol, aquesta diversió. Per tant, les estacions no només són les que coneixem de l'any, sinó que poden ser una metàfora, com també veurem en guany, de les etapes, de la nostra manera de ser, de sentir, de com mos trobar. Què trobarem a la tardor? A la tardor l'hem posada, la tardor aquesta interior d'anada, l'hem posada de la pàgina 1 a la 50. És a dir, quan hagueu llegit aquestes pàgines, ja podeu començar amb aquesta activitat. Vos explicaré una mica aquesta activitat. Si les heu enteses, passau i n'escolteu el rotllo. Pels que ho necessiteu, podeu mirar i consultar aquest vídeo tantes vegades com ho necessiteu. Fixeu-vos, quan passes una situació de moltíssima vergonya o nervis davant molta gent, quin animal et podries sentir? Què sents? Pots posar un dibuix o una foto d'aquest animal? Recordeu que a classe també vàrem fer el nostre monstre interior. Això és el mateix. Tots tenim algun moment que ens fa més vergonya que d'altres. Quin animal vos sentiríeu en aquell moment? Que això li passa a nada a un moment del llibre. Després tenim dades curioses. A la Viquipèdia sempre trobam curiositats. També hi ha pàgines de curiositats literàries, de coses que passen. En aquest cas tenim curiositat literària. Però què dius? Edgar i Allan. Són dos noms que estan referits a dos personatges del llibre. Però a part d'aquest personatge del llibre, què creus que vol dir? Cercau Edgar Allan, Edgar i Allan, Allan i Edgar... Ah. I igual trobareu alguna cosa. Bé, a les vostres mans ho deixo descobrir-ho.
Finalment, dues coses molt xules que surten en aquest llibre. Nada fa diferents termòmetres personalitzats. Què dice, loco? Fingle. Tenim espedòmetre. Please hang up and try again. Tenim guaiòmetre. I ella, amb aquests dos, va regulant el seu estat d'ànims. Creus que podríeu fer vostre propi pedòmetre? Quina gran idea! I el propi guaiòmetre, coses que mos agraden molt poc, fins a coses que odiem. Coses que me fan bufar, eh? Aquest pets que feim en sa boca quan estem cansats. El guaiòmetre, coses molt xules que poden arribar fins al màxim, des de coses que vos fan il·lusió fins a coses que vos superencanten. I les darreres activitats d'aquestes pàgines és com li passa a l'Ada, t'has sentit mai un empestat en alguna situació? És a dir, en algun moment de la vostra vida vos heu sentit rebutjats, o sentit tristesa, o sentit que no vos acceptaven tal com éreu, hi ha un moment que a l'Ada li passa això. Si el recordes, també ho pots posar. I finalment, una altra curiositat. Nada fa sigles sobre tipus de profes. Molt bé. Així anem a Sivan. La pàgina 51 fins a la 75. Aquí no sabeu bé, però en el dossier ho veureu perfectament. Començam. En aquest hivern diu, com et sentiries si et passés el mateix que li passa a l'Ada amb l'Anna? T'ha passat mai? I què els hi passa a les dues? Li deu passar alguna cosa. Heu d'identificar aquesta situació i després pensar si vosaltres voleu sentir mai així. Veus que hi ha una imatge d'una dona amb els braços damunt un home i te diu, et deixes aconsellar quan estàs trist? Vos passa que a vegades estàu tristos i demanau ajuda a qualcun concret? Si és escàs, també ho heu de posar. Qui ajuda l'Ada en un moment d'aquests? Diu, l'Ada s'enfada molt i està trista. Decides pensar diverses coses per solucionar els problemes en l'Ada. Com recórrer una bruixa perquè la converteixi en gripau. Què faries tu? Podries fer una llista com sa de nada? En què convertiries el teu amic? Imagineu que vos, a vegades vos heu enfadat molt amb amics vostres i els convertiríeu en qualque cosa durant uns minuts per veure què passa. En què el convertiríeu? Moment en què has sentit més ràbia a la teva vida. Una frase i una imatge. Aquesta és curteta. Jo, mirau, he posat aquesta nina superenfadada i per això està relacionat amb l'emoció de la ràbia periquenada que fa molt de termòmetres, crea un rabiòmetre també. Coses que t'emprenyen molt. Des de poquet, coses que mos molesten fins a coses que mos enrabien. Fi, arribam a la primavera. Hi ha una frase d'anada que representa molt bé aquesta primavera interna que diu encara no entenc per què fa tot tanta il·lusió. Perquè de sobte comença a veure que les coses no són tan negres, no són tan fredes, que no sempre és hivern. I aquesta va fins a la pàgina 100. Fixeu-vos que el primer que me surt és un post d'Instagram amb likes, usuari, etiqueta. Quin problema té nada en les xarxes socials? I què penses? Heu vist mai aquest tipus de problemes? Problemes amb Instagram, YouTube, xarxes que avui molta gent les utilitza? Després hi ha una part bastant divertida i que té una tasca voluntària que després vos comentaré. Inventa't una dansa con l'Ada i posa un títol. Elles dues fan una dansa, no sé si la recordeu, hi ha un moment molt xulo, que hi ha una il·lustració molt xula també, i explica com se balla fent un test instructiu. També el veurem a classe, però heu de dir quines passes s'han de seguir per fer aquest ball correctament. I ara ve Samo, Ada RS, qui és en Robert Spice, ho sabeu? I com podeu veure, és qualcú que a Ada li agrada moltíssim. Vosaltres teniu ídols? Poseu qualque foto i xerreu d'ell o ella. Això ho han fet amb estat descriptiu, que vosaltres el sabeu fer superbé.
i arriba la darrera part del llibre, l'estiu. Avui hauria pogut ser un gran dia. Hello. I què passa? Que ara anem acabant el llibre de la pàgina 141. És un llibre molt curtet, però és molt xulo. Fixeu-vos que surten tres nines, Ada, Lluna i Sara. L'Ada fa dues amigues i juntes creen un projecte. Quin projecte creen elles tres? És un projecte molt xulo, molt solidari. I com ajudaríeu vosaltres en el món? Vos agradaria crear un projecte amb amics vostres? O col·laborar des de l'escola? Feis propostes i potser alguna fins i tot la podríem proposar per dur a terme. Després hi ha una escena molt graciosa que és l'Ada i el ratolí. Que és una escena abonada, se mor de la vergonya, evidentment, ja veis la foto. Quina és la vegada que has passat més vergonya a l'escola? Segur que alguna n'hi ha. I ja acabam, me fa molta pena perquè aquest llibre m'ha agradat moltíssim, i diu, a l'Ada encara li queden moltes aventures per viure. T'agradaria un segon diari de la sonada més interessant? Aquí volem que expliquis la teva opinió i que tanquis el dietari. També li podeu escriure una carta a Ada, per exemple, si vos ha agradat el seu diari. I fins aquí, amics, diari d'una Ada, diari d'una sonada. Fins en el pròxim vídeo. Bye.